Juanjo, buenos días. Buenos días, llamo de Andrea Fumón. Me gustaría pedir 200 unidades de iPhone 6. Vale, espera un segundo, Andrea, a ver si lo miro. Sí, dime. Hola, Jaime. Mira, llamo de atención al cliente y era porque ha llegado un pedido de 200 unidades del iPhone 6. Si podrías mirar si está disponible en el almacén. Vale, ahora te lo miro. Vale, gracias. Mira, Nacho, ahora en el almacén solo nos quedan 100 unidades. Hablaré con compras y le mandaré a que nos compre 100 unidades más. Vale, perfecto. ¿Y aproximadamente cuánto tardaría? Pues supongo que como siempre entre 24 y como mucho 48 horas. Vale, gracias, Jaime. Ahora se lo comunico a Andrea. Vale. Andrea, Sí, dígame. mira, le comento. Su pedido estará disponible de 24 a 48 horas. Vale. ¿Cómo desea realizar el pago? Por transferencia, como siempre. Vale, ¿y los datos los de siempre? Sí, ¿Y el pedido quiere que sea enviado a domicilio? sí, por favor. Vale, carne empresa, ¿verdad? Sí, Vale, pues de 24 a 48 horas lo recibirá, ¿vale? vale. Adiós. Gracias. Buenas. Joan, mira, que necesito que me pidas 100 unidades del iPhone 6. Vale, ahora lo pico. Ahora lo provecho. Vale, gracias. Venga. Hola, digui. Hola, bon dia. Truco de l'empresa Fons per fer-li la següent comanda, que són 100 unitats d'iPhone 6. Perfecte, un moment que consulto a magatzem a veure si tenim suficient estoc. Tenim suficient estoc, com era que em truquen de Fonfon? Quan necessita? 100 unitats d'iPhone 6. Un moment que ho miro. Sí que tenim. Mira, que em diuen que sí, a magatzem tenim suficient estoc i més o menys en 24 hores hi arribarà. Vale, perfecte. L'adreça i tot ja el tens, perquè Sí. soc un client habitual. Vale. Perfecte. Vale, Vagi moltes bé. gràcies. Adéu. Hola, buen día, vinc de Fonalica, portal de la mercaderia. Hola, bon dia. Aquí té la factura. L'Àlvaro? L'Àlvaro. Us signo un moment. ¿Quieres una copia tú? Perfecte, gràcies. M'ha arribat aquesta factura de la comanda número 322. D'acord, la compro. Vale, està tot correcte. Gràcies. Gràcies. Hola, i em treu aquesta factura, vale? Vale, ara entro a comptar-los. Té, això és per entrar a la previsió de tesoreria. Vale, perfecte. Maria, necessitem una nova persona per al departament de tresoreria. Vale, vaig entrar per professional. Anava bé, he vist que la nostra competència de HomePhone ven els iPhones més barats que nosaltres. Tenim que fer alguna cosa. Què dius? Hem de parlar amb el departament de vendes per comprovar els nostres preus. Vale, anem a parlar. Cecília, la Maria m'ha comentat que la nostra competència ven els iPhones a un preu molt econòmic. Tindríem que canviar de proveïdor o millorar els nostres preus. D'acord. Gràcies. Bona nit, bon dia. Hola, bon dia. Truco de Telefon. Sí, digue'm. Mira, soc del departament de compres i volia negociar els preus dels iPhones. De quina empresa m'has dit que era? Telefon. Vale. Segons aquí estic veient que sou clients des de fa molt temps i clients habituals, el que et podria fer és un ràpel. I cada 100 unitats et descomptaríem un 2%. Vale, em sembla perfecte. Vale, doncs seria això, en cada compra seria un 2%.
Vale, això m'ho podries passar per aquí, sisplau? Sí, i tant. Vale, moltes gràcies. Adéu. Adéu. Hola, soc Carme. Hola, soc Clara. Soc Maria. Bueno, veig que tens els estudis d'administració i finança. Quina experiència tens en el departament de tresoreria? Bueno, porto 3 anys en aquest departament. I com és que vols marxar de l'empresa? Perquè l'empresa on treballa estava molt lluny i perdia molt de temps en els trajectes i m'agradaria conciliar millor la vida laboral i familiar. Hola. Hola, bon dia. Mira, la semana pasada vine aquí y compré un móvil. Tens la factura? Sí. Miri, farem una cosa. Passaré la reclamació i d'aquí a 10 dies et direm alguna cosa. Pero podría ser antes. En termini 10 dies és el màxim. Vale. Pues ya me llamaréis vosotros, ¿no? Sí, Vale. Gracias. de nada. Adiós. Hola, David, bon dia. Què tal, Joan? Bueno, una mica enfadat perquè no podem imprimir els albarans que necessitem per demà a primera hora. I ara què farem? Doncs no ho sé, hauríem d'anar a la copisteria d'aquí al costat de Canovelles perquè són superimportants. I a aquestes hores de la nit? Com ho farem? Doncs haurem d'anar demà a primera hora abans d'anar a entregar-los. Clar. I ja està. Vale, perfecte. Ara com porto el magatzem i ja... Vaja. Madre, pero mira,